jo és Gerè Dinova, tinc 9 anys i visc a Sant Eugènia de Berga. I avui us parlaré del que feia i del que m'agradava quan era petita. I també us explicaré alguna coseta de la meva família. Quan era petita, sempre tenien de portar-me al cotxe per Vic perquè no m'agradava gens dormir i feien voltes i voltes de nit amb el cotxe. I aquest és el meu quadre preferit. No sé exactament quin animal és. Jo crec que és un lleó petit. Ma mare diu que és un gat i el meu pare diu que és un os. De la meva família li agrada molt viatjar. Jo he estat a Rússia, a Mònaco, a França, a Itàlia, a Andorra, a Portugal i no sé si hi ha algun lloc més. El meu desig és que se'm curin els peus, perquè jo crec que els tinc una miqueta malament. I el desig per tot el món és que no hi hagi tanta guerra i que s'acabi la contaminació. Adeu, mireu la pròxima història digital que farà en Quirze.